El gremi dels taxistes apunta que la temporada estival va començar amb bones previsions, però que aquest mes d'agost el negoci s'ha vist afectat per la baixada de passatgers de l'aeroport. Parlem amb ells per veure com hi fan front. Els clients del mercat central s'avancen a la normativa del plàstic i són molts els qui porten la carmanyola o les bosses de tela de casa per anar a comprar. Els paradistes s'adapten als canvis d'hàbits, que veuen amb bons ulls. El sector del vi comença a trencar amb els estereotips de gènere imposats durant anys. Avui coneixem el testimoni de l'enòloga cambrilenca Anna Rovira, qui ha estat recentment proclamada com a millor enòloga de l'any. El taekwondista reusenc Dani Navarro torna del campionat mundial amb bones vibracions. Malgrat quedar eliminat després de perdre dos combats, el jove ja té la mirada posada al campionat europeu. Els vileros i mariners de Cambrils es preparen per una nova edició de Ball Parlat. A menys d'un mes de la representació, els integrants del grup s'afanyen a assajar els versots satírics que portaran a la plaça de la Vila. Benvinguts al Notícies. El gremi de taxistes de Reus assegura que l'estiu ha arrencat millor del que es pensava, tot i que aquest mes d'agost han sofert un estancament degut al descens de turistes a l'aeroport. Un relaxament de la feina que intenten fer front mitjançant un servei de qualitat. Els taxistes asseguren que els visitants cada vegada més valoren el centre de Reus com a punt d'interès turístic. Els taxistes de Reus han notat una frenada respecte a l'inici d'estiu. El mes de juny i juliol ha estat prou bo i pensaven que el balanç general de la temporada seria positiu. Segons el gremi, aquesta davallada ve donada per la falta d'afluència de turistes a l'aeroport. Uns turistes que segueixen sent majoritàriament anglesos, però també irlandesos. Els d'origen rus, com ja esperaven aquest any, han decrescut. Tots ells, però, encara que segueixen cercant la Costa Daurada com a destí, troben en el centre de Reus un espai on fer-hi parada durant les seves vacances. La gent que venen van de costes, clar, van a la platja, baixen cap a Salou, que és el puesto estàndard on la gent arriba, no? Però així com altres anys doncs, se movien una miqueta més extensos per altres poblacions, en enguany estem notant que venen molt cap al centre de Reus aquesta gent. Els agrada visitar shopping, que diuen ells, que són les botigues que hi ha pel centre, i els agrada visitar, entrar en una botiga, sortir en una altra, passejar. Hem de tindre en compte que Reus també ha millorat molt aquests últims anys, perquè tot el que és el centre, això ho està dient la gent, no és que ho diem nosaltres, ho estan dient la gent, s'ha modernitzat molt amb el tema de poder passar per Reus passejant, tema de restauració. Els taxistes posen de relleu la importància de fer negoci durant la temporada d'estiu, ja que a l'hivern el volum de feina baixa a causa de la falta d'oferta d'oci a la ciutat. El sector assegura que es consolida un model que prioritza el servei de qualitat amb una flota de vehicles joves i que utilitza les noves tecnologies per millorar l'experiència dels usuaris, com l'ús d'aplicacions mòbils o el pagament amb targeta de crèdit. A més, també ofereixen cotxes adaptats i conductors formats per atendre a persones en cadira de rodes. Nosaltres esmerem molt en donar un bon servei, servei seriós, un servei de confiança amb el client que t'agafa. El client, quan agafa un taxi, no ha de dubtar ni del preu, ni de la manera de conduir, ni d'aquestes coses. Quan agafa un taxi, el client ha d'estar segur del que és, el seu aire condicionat. Se li han de donar les garanties de que es troba en una ciutat i un entorn agradable perquè pugui tornar. Són cotxes seminous, són cotxes nets, són cotxes polits. I ara en aquests moments estem posant una miqueta amb el tema dels uniformes, per anar tots una miqueta igualats. Els taxistes de Reus garanteixen que el preu del servei està igualat al conjunt del país, ja que no han apujat les tarifes en els últims anys. Cada cop són més les persones que compren a les parades del mercat central amb bosses de paper i carmanyoles pròpies. Els paradistes veuen amb bons ulls aquestes accions i creuen que fer pagar per les bosses de plàstics no és suficient i asseguren que s'haurien d'extingir totalment. Des del mercat s'està preparant una nova campanya de conscienciació per reduir aquest material tan perjudicial per al medi ambient. Els paradistes del mercat central han notat un canvi de tendència dels seus clients des de fa mig any. I és que a poc s'està normalitzant el comprar a les parades amb bosses biodegradables o carmanyoles pròpies. Un fet que no ha passat desapercebut pels paradistes, qui afirmen que el volum de vendes de bosses de plàstic ha disminuït notablement. Els mateixos paradistes valoren molt positivament el canvi i alguns d'ells creuen que el plàstic s'hauria d'eliminar de les parades.
valorem que la gent vingui amb pots de vidre, amb tàpers, amb les seves bosses. Se van fer una campanya com a mercat en comú, no nosaltres sols, no? El mercat comú va fer una campanya, van repartir una borrada de bosses de tela, ara s'està pensant en un altre tipus de campanya amb bosses de cartró. Unes campanyes que volen conscienciar els clients de les conseqüències negatives que genera el plàstic. És per això que des del Mercat Central s'està preparant una nova campanya encara a detallar. Tot i això, alguns dels paradistes ofereixen diferents alternatives a les bosses de plàstic, com les carmanyoles reutilitzables o les bosses compostables de moresc. Ja teníem l'acostum de no fer servir plàstic. Llavors, el que tenim és bosses de paper i bosses de compostables que estan fetes de moresc. També hem de dir que la majoria de clients que tenim estan molt conscienciats i ja venen amb les seves pròpies bosses. O inclús nosaltres donem opció de que en tenim de carmanyoles aquí de plàstic, perquè també no deixa de ser plàstic, però doncs, com que és més la renten i la tornen a portar, això sí que també s'han fixat. D'aquesta manera, els paradistes del mercat han observat un canvi de tendència pel que fa a l'ús del plàstic, sobretot en persones grans. Tot i els efectes positius de la iniciativa sobre el medi ambient, alguns paradistes són reticents al canvi per qüestions de sanitat. I a l'altra cara de la moneda, la Guàrdia Urbana de Reus ha aixecat prop de 1.900 actes per actes incívics a la ciutat entre gener i juliol d'aquest any. La gran majoria corresponen a actituds vinculades a l'oci nocturn. Des del consistori justifiquen aquestes xifres a l'increment de la pressió policial que hi ha a la capital del Baix Camp. El consum d'alcohol i miccionar la via pública continuen sent els actes incívics més denunciats per la Guàrdia Urbana, seguits per embrutar la via pública i les molèsties per sorolls. Més enllà de multar els autors d'aquests actes, el cos policial també fa reunions amb els propietaris dels locals per conscienciar sobre com evitar aquests problemes. Una ampolla de vi no té gènere, o així ho hauria de ser, segons l'enòloga Anna Rovira. Aquesta cambrilenca és directora tècnica al celler de Capçanes i aquest any ha estat proclamada com a millor enòloga de l'any per la revista alemanya Genus Magazine, un reconeixement que posa en valor la feina de les dones que fan vi en un sector encara dominat pels homes. Soc l'Anna Rovira, soc de Cambrils i treballo al celler de Capçanes com a enòloga i directora tècnica. A casa sempre hi ha hagut vinya, vull dir, uns pares ja tenien vinya, que ja cultivàvem un avi, i ja doncs ha sigut a la universitat, vaig començar a estudiar biotecnologia per acabar fent enologia. Vaig fer un any, vaig veure que no era el meu, i vaig canviar cap a l'enginyeria. I allà ja vaig començar a tocar alguna cosa més de viticultura, enologia, vaig veure que era el que m'agradava, i llavors ja cap a fer el grau d'enologia, uns 3 anyets. I no res, em graduava un divendres i el dilluns doncs, ja estava treballant al celler de Capçanes. Sens dubte és un món masculí, sens dubte. Ho veus a fires, ho veus... No? Tu estàs darrere d'un estant i mai seràs a la que es dirigeixen, no? Sempre busquen a l'home o, ostres, després d'un rato xerrant, ai, mira, ah, tu ets l'enòloga? Ah, doncs sí, sóc jo, una dona enòloga. Però cada vegada jo crec que hi ha més dones en aquest món. I la sensibilitat jo crec que és major. A Alemanya fan una sèrie de premis, llavors en qualsevol revista o en qualsevol publicació tu pots enviar unes mostres que es valoren i després hi ha com un rerefons que bueno, investiguen qui és l'enòleg i dintre d'aquestes investigacions doncs, hi havia un premi que es donava a la millor enòloga, no? En femení. I imagino que de tots els cellers van agafar els vins que eren fets per dones i els més premiats van ser Capçanes, van veure que era una dona i després d'un qüestionari, unes preguntes per avaluar, doncs, imagino, la persona, les inquietuds i tal, doncs em van donar el premi. Jo sempre dic que a mi el reconeixement que m'agrada és el dels meus companys internament, però està clar que un reconeixement internacional no li fa mal a ningú, vull dir que és bo. Jo crec que distingir entre homes i dones és una xorrada, vull dir, no... T'adono un vi i no reconeixeria si l'ha fet un home o una dona. Simplement, és bo o dolent? A mi m'agradaria arribar amb això, no? Que tampoc es valori d'una manera especial un vi fet per dona. Que siguem tots iguals, perquè tampoc ho distingiríem amb un tast. Em sento realitzada. També rebre premis és com que no m'ho crec, perquè crec que me queda moltíssim per aprendre. És com que no sé res i m'estan donant premis. És raro.
però penso, ostres, pues a l'igual d'aquí 10 anys seré la pera, no? Tinc ganes de veure, d'aprendre més i de veure què passarà i d'adaptar-nos a un canvi climàtic i, bueno, crec que hi ha molt de moviment i a superar-se, sempre. I el Centre Tecnològic Eurecat, amb seu a Reus, aplicarà tècniques de neurociència i intel·ligència artificial per desenvolupar productes d'alimentació que s'adaptin millor a les necessitats dels consumidors. Donen el tret de sortida a un projecte de 4 anys que ha rebut un pressupost de gairebé 6 milions d'euros. Comprendre millor el consumidor i quines són les seves necessitats per assegurar l'èxit en el llançament de nous productes. Aquest és l'objectiu que s'ha marcat al Centre Tecnològic Eurecat dins del projecte Conoce. En els pròxims 4 anys treballaran per aplicar tècniques de neurociència, com el seguiment ocular o el reconeixement facial, en el camp de l'alimentació. A través d'un supermercat virtual o amb un grup de consumidors en un supermercat col·laborador, aplicaran aquestes tecnologies per avaluar la resposta dels consumidors davant dels productes. La idea del projecte és treballar amb indústries alimentàries perquè utilitzin tècniques més o menys noves per conèixer millor els consumidors i que els productes que llancin al mercat tinguin una millor garantia de que perviuran, no? Que tindran èxit en l'entrada al mercat. Es tracta d'estudiar el consumidor utilitzant tècniques no tan invasives, no? Amb reconeixement facial, amb electroencefalogrames, altres tècniques que ens permetin conèixer les emocions del consumidor, més enllà dels qüestionaris que puguin omplir, no? Que és l'aproximació més clàssica a conèixer la seva opinió quan desenvolupem productes nous. El projecte respon als canvis de demanda per part dels consumidors, els quals aposten per una recerca d'una dieta més saludable. L'alimentació ha anat derivant en els darrers anys, en les darreres dècades, cap a una percepció del consumidor de salut, no? De benestar. Cada cop som més conscients a la societat de com l'alimentació ens pot aportar diferents elements per trobar-nos millor, per tenir un major benestar i sobretot per prevenir la malaltia. Evidentment, la indústria agroalimentària no és aliena a aquestes demandes, d'alguna manera busca satisfer aquestes necessitats, aquestes demandes del consumidor. Amb aquest projecte, des de l'Eurecat, amb seu a Reus, buscaran facilitar noves eines de creació dels productes més àgils i menys costoses, un fet que hauria de permetre que el mercat respongués amb suficient velocitat als canvis de demanda. Un equip de 5 arqueòlegs ha estat durant 6 dies realitzant una intervenció arqueològica en les obres de la plaça Evarist Fàbregas de Reus. Durant les excavacions s'han trobat peces ceràmiques de la capital del Baix Camp, les quals s'exposaran properament al Museu de la Ciutat. Després de 6 dies d'intervenció, els 5 arqueòlegs del Solar del Pallol donen per finalitzada la seva feina. Gairebé una setmana en què s'ha dut a terme un seguiment arqueològic, un procés molt comú en els nuclis antics de les ciutats, on van descobrir una sèrie de restes ceràmiques dins d'uns forats al subsol geològic. Aquests forats tenien dues tipologies. Una eren pous, tres eren pous, i els altres eren sitges. La primera funcionalitat dels pous, com tothom sap, és l'extracció d'aigua. I les sitges, el magatzematge de blat. Un cop aquests pous i sitges quedaven en desús, el que es feia era reomplir-los amb les seves escombraries. A l'interior d'aquests forats han aflorat restes de macrofauna, és a dir, restes d'ossos de cabres i ovelles, a més de peces ceràmiques de producció autòctona de mitjans del segle XVI, entre elles l'anomenada blanc-blava catalana, típica a la zona de Reus. Ja del segle XVI hi ha 130 mestres artesans terrissers que treballaven en aquesta zona. Llavors, és un centre productiu molt gran. Tenim ceràmica típica de luxe i feta a Reus mateix, amb estils propis. També sabem que és de Reus, per exemple, que està fet aquí per els motius decoratius interiors. Per exemple, aquest té la rosa de Reus, l'escut de Reus. Les estructures mesuraven entre 1 metre i 2 metres de profunditat. Un cop exhumades les restes, s'han processat les dades i s'ha catalogat tot el material, el qual es dipositarà al Museu de Reus. Tot plegat no afecta la construcció de l'Hotel del Pallol, les obres del qual continuaran segons el calendari previst.
I el municipi de la Selva del Camp viu avui un dels moments més especials de l'any, la representació del Misteri de la Selva. Enguany se celebra la 40a edició d'aquest acte. Es tracta d'un retaule vivent que se situa al seu espai escènic en la totalitat de l'església parroquial de Sant Andreu Apòstol. L'actuació és fidel al text escrit en català de la segona meitat del segle XIV, trobat a l'arxiu parroquial de la vila, que narra els darrers moments de la vida de Maria. Més de 120 ciutadans de diverses edats, entre actors, tècnics i ajudants, participen en aquesta funció. Avui, a les 10 de la nit, es fa un primer passi i demà, a les 8 del vespre, serà l'última sessió del Misteri de la Selva. És moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part veurem com està anant el cicle Biblioteca Chill Out en el marc de la programació d'estiu a Reus. No s'ho perdin. Fins ara. El jove taekwondista Dani Navarro ha arribat aquesta setmana del Campionat Mundial de Taekwondo amb bones sensacions. El reusenc en fa un balanç positiu i assegura que té moltes ganes d'aconseguir l'or al Campionat Europeu que se celebrarà a l'octubre. El reusenc Dani Navarro ha tornat a la seva ciutat amb bones sensacions després d'haver participat al Campionat Mundial de Taekwondo celebrat a Uzbekistan. En aquesta cita, l'esportista havia de superar 4 combats per aconseguir medalla, dels quals en va guanyar 2 contra Moldàvia i Finlàndia, però va caure en el tercer davant Eslovènia. Pues desde el principio el combate me sentí a gusto, lo que se me iba notando el cansancio y pues ahí ya me iba notando más incómodo. Mis rivales, la verdad, complicados, el primero, el segundo no, pero el tercero ya se iba notando más el nivel. Navarro se'n va a Múrcia la setmana vinent per començar a entrenar amb la selecció espanyola. Durant un mes i mig es prepararà per al Campionat Europeu, el qual se celebra aquest octubre al complex turístic de Marina d'Or. El jove ha participat 2 vegades en campionats preeuropeus, però mai en un oficial. Aquest any debutarà en la categoria de cadet menys 41 quilos. En aquesta competició, el seu gran repte és aconseguir la primera posició. Fui a 2 europeus que eren com preeuropeus, y los dos a conseguir la medalla de plata, y en este europeo oficial me gustaría quedar primero. Tengo ganas de que llegue para poder mostrar mi talento y que puedo llegar a ser campeón de Europa. Els entrenaments amb la selecció no són gaire diferents als que realitza el gimnàs amb el seu entrenador. Per a ell, la clau és entrenar mentalment i físicament, a més de cuidar l'alimentació. Els vileros i mariners de Cambrils estan ultimant els darrers detalls per la segona edició que arriba el proper 8 de setembre al municipi. Enguany, amb la novetat que es faran 2 representacions a la plaça de la Vila. Aquests dies, els integrants d'aquest ball parlat es preparen a contrarrellotges i nosaltres hem tret el cap en un d'aquests assajos. Vegin. Vileros i mariners forma part també de la nit d'artistes. És una part de la nit d'artistes, com a la nit d'artistes també organitzem l'arribada al Carnestoltes. Per parlar una mica política, per enriure-us una mica, que és una cosa que potser la gent queda molt sobtada, però bueno, creiem que és el moment de poder fotre una mica de canya als polítics, de la manera satírica, amb tot el respecte del món, això sempre. Tenim com un document compartit a internet, que llavors aquí el que apuntem són coses que passen durant l'any, sobretot a nivell local, ens centrem molt a nivell local. Tot i això també tenim un esquema que és a nivell local, a nivell català, a nivell espanyol i a nivell mundial. Aquest any hi ha hagut les eleccions municipals, per tant, molt bona part parla de la política i dels futurs pactes que hi ha hagut, sorpreses que hi ha hagut electorals i tot. Els versots estan dividits en 4 versos. Les rimes són el primer, el tercer i el segon i el quart. Perquè la gent se quedi més amb el que volem dir, amb l'acudit, ha de ser l'últim, ha de ser el quart, que és quan la gent ho capta més. Per tant, aquí hi ha una elaboració darrere bastant important, perquè també has de rimar, has de quadrar la mètrica, tots són heptasíl·labs a partir de l'última síl·laba tònica. Havien de ser matrimonis, matrimonis un de la platja i l'altre de la vila, i llavors també mirant els altres balls parlats vam veure que la figura del mossèn i del guàrdia civil i del batlle havien de sortir. Bona, sóc el mossèn de Vileros i Mariners
i jo me'n cuido de tot que surti com la paraula de Déu digui. I m'agraden també molt els xiquets, els escolanets, i tot això sempre hi ha una festa molt grossa amb els nens. Amb aquest tema de mossèn, doncs hi ha molta sàtira, amb aquests casos que han passat, se fa una mica de broma, molt sana. Us presento a la gente de la autoridad competente. Vengo aquí a poner un poquito de orden a esta colla de desmarchados, que están un poquito idos de la cabeza. Y aquí, si no se pone uno un poquito serio, esto se desmadra. Y es cuestión de ponerle un poco de huevo, vamos a hablar en plata. Farem dos passis aquest any. Un serà a les 5 de la tarda, del dia 8 de setembre a les 5 de la tarda, i el segon serà a 6:45. Aquesta és la principal novetat d'aquest any. El que volem és que el Vall Parrat sigui molt proper a la gent i la plaça fa un embut. Enguany el que fem és des de baix enfocat cap dalt. Aleshores la gent estarà superapretada i superpropera. Si us ha agradat la funció i heu passat un bon ratet, prepareu la donació que passem lo plateret. I la UNO ha desbordat totes les previsions d'assistència de públic a la Biblioteca Pere Anguera de Reus. El cicle de biblioteques Chill Out és una iniciativa que acosta diversos músics del territori a les biblioteques municipals en la seva programació d'estiu. Ahir, a 6:45 de la tarda, els assistents al cicle Biblioteques Chill Out van gaudir del concert íntim a càrrec de la cantautora reusenca Lau Noa, una iniciativa inscrita en la programació d'estiu de les biblioteques municipals que dona a conèixer una selecció de joves promeses de la música de la comarca en un marc únic. Em van demanar que fossin 4 artistes de la comarca, que fossin novells, i jo, a més, he triat que fossin uns artistes que tinguessin una projecció, no? que tinguessin força futur en el món musical. Són els Petites Grans Coses, que van actuar el dia 5, la compositora compositora i cantautora Lau Noa, que actua el dia 12, i després tindrem els Plombiers i els Terraferma, que són els que clauran el cicle. Lau Noa és un artista de Reus que resideix a Nova York, on creix com a cantant i també com a persona. Interpreta els seus temes en diversos idiomes, català, castellà, anglès i també en hebreu. A principis d'any va posicionar-se com la primera intèrpret en cantar en català a la ràdio pública dels Estats Units. El repertori va repassar algunes de les cançons que la cantant relaciona amb els seus referents literaris i musicals. Les seves cançons sovint parlen d'ella, de les seves vivències, però moltes semblen premonicions que acaben sent realitat. És interessant que a la gent no li sembla important no entendre la llengua, perquè la majoria de públic doncs, no són d'aquí, no? Només quan toco aquí. I m'emociona molt això, que hi hagi coses que ens transmetin molt més enllà del significat pur i dur literal de les paraules. Després d'un inici de gira per Israel, Grècia, Marroc i tot l'Estat, Lau Noa para a la seva ciutat natal per seguir conquistant Europa. Amb l'apartat cultural acabem l'informatiu i tornem amb més notícies divendres a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i també les nostres xarxes socials, que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Calor moderada sense extrems amb una fresca matinal. Demà dijous tornarem a tenir un temps tranquil, amb un cel completament assolellat. Les temperatures seran suaus, amb unes màximes entre els 27 i els 29 graus i amb unes mínimes més altes amb valors vorejant els 20-22 graus. El vent bufarà feble de component sud, amb cops entre 10 i 20 km per hora.